Ara us vull fer una pregunta. Quantes vegades us heu trobat que heu anat a rentar la roba i quan heu anat a classificar els mitjons us ha faltat la parella? Segur que molts de vosaltres esteu pensant que algú us els ha robat. No sabem si està a la rentadora, a l'armari, al calaix, però en algun moment d'aquest procés algú se'ls ha menjat. I justament el que tenim aquí és la presentació d'un llibre que es diu El menjamitjons. Aquest llibre del Pavel Schurz, que és Premi Nacional de Literatura txeca i està il·lustrat per la Galina Miklinova, és la història de tots aquests éssers fantàstics als quals els agrada menjar-se els mitjons, menjar-se aquests mitjons que no trobem. Per tant, hem trobat el culpable de que no trobem les parelles dels mitjons i a més hem trobat la culpable, també, bona tarda, de que aquest llibre es pugui editar i es pugui llegir en català. És la Merche París, editora de Mosaics Llibres. Benvinguda a Ràdio Calella Televisió, benvinguda a la Fira de Calella. El menjamitjons. Com heu arribat fins aquí? Explica'm. Doncs és una història molt senzilla. Tinc una amiga que viu a Praga i em va dir, veig totes les famílies llegint un mateix llibre. Llavors jo em dedico a l'edició infantil i vaig dir, doncs porta el llibre. I quan el vaig veure no entenia ben bé de què anava, sí que sabia que eren els bitxos que es mengen els mitjons, però quan el vaig veure em vaig enamorar del llibre, de les il·lustracions, del format, i a partir d'aquí va començar el procés per comprar els drets i poder traduir-lo al català. Amb la sort que l'any passat, quan ja teníem els drets, el Pavel Schurz, l'autor, ha sigut guardonat amb el Premi Nacional de Literatura. Un llibre adreçat a nens, principalment, nens... Sí, a partir de 10-12 anys, tot i que, això m'ha d'explicar-ho, a la societat o les famílies txeques es llegeix per... membres de la mateixa família es llegeixen aquest llibre. I la prova està en que tenen, nosaltres hem intentat fer-ho, tenen 3 cintes com aquesta, de diferents colors, perquè cada membre tingui el seu punt de llibre diferent. Això és un detall... És molt bonic, nosaltres ho vam provar, però quan vam saber el pressupost vam dir que amunt ja faria. Sí, llavors aquí tenim els menjamitjons. Heu fet la presentació aquesta tarda. Sí. A més, heu fet un taller. Hem fet un taller, sí. I s'ha demostrat que realment existeixen aquests monstres menjamitjons. La veritat és que si no hi ha hagut ningú que ens hagi dit que a casa seva no tingui mitjons desaparellats. Jo puc assegurar que a casa meva tinc un munt de mitjons desaparellats. A la Setmana del Llibre en Català, que també teníem parada, i val a dir que va ser un dels llibres més venuts de la setmana. Aquí, perdona, estem veient les imatges mentre tu estàs fent aquesta presentació del llibre en aquesta tarda, en aquest estand d'aquí. Sí, aquí explico els diferents protagonistes. Quins són els protagonistes del llibre? Explica'ns una mica. Doncs els protagonistes són el rialler, que és una mica el bo de la família, el padrino, que està forrat de mitjons, és a dir, és el mafiós. Aquest és el que ens els roba, els mitjons. I trafica. Aquests són els traficants, que són bastant trapelles, tots plens d'imperdibles, i que solament trafiquen amb mitjons de cotó important. És a dir, que són bastant selectes. Són selectius en aquest tema. Perquè diuen que si es mengen mitjons que no sean de cotó tenen diarrees i la mala digestió. O sigui que té un toc d'humor molt divertit. El que té que està això adreçat a partir de 10-12 anys, però també permet una lectura adulta. Perquè el contingut del llibre no és un llibre de text. De text, sí. És un llibre de text que té una història darrere basada en aquests éssers fantàstics que són els menjamitjons. Sí, perquè segresten amunt d'aquests i llavors tots s'organitzen. Hi ha tota una trama darrere. En realitat és una metàfora de la societat en la qual venim, o estem. Llavors, estan personificats, no? Tenen sentiments, i els més trapelles, els més bons, els més trepes, llavors, amb un toc d'humor molt interessant. Dintre de la societat que estem actualment, podem identificar qui és el menjamitjons d'avui en dia. Sí, i qui és el padrino, qui és el que trafica els mitjons, sí, constantment. Per tant, diguéssim, aquest doble sentit, que potser els nanos no enganxen, sí que els pares sí. Quina acollida ha tingut aquest llibre? Doncs la veritat, de moment... Quan ha sortit? Va sortir a principis de setembre, és a dir, res. Per tant, res, fa 20 dies. El vam presentar la Setmana Llibre en Català i la veritat és que estem molt contents. Hem tingut una acollida boníssima
També s'ha adaptat aquesta història al cinema, de moment en txec, es presenta a l'octubre en txec, a veure si tenim sort i algun productor català s'anima a... Sí, a veure, esperem que sí. Tenim algunes imatges, la veritat és que està força bé. Hi ha el tràiler, sí. Hi ha el tràiler i està força bé. També teniu algun reportatge que us va fer a BTV. BTV recomanant el llibre. És que en realitat és una història que passa a totes les cases, llavors, bueno, dona molt de joc. Jo crec que tot l'equip de Ràdio Calella Televisió segur que té una caixa, un lloc on hi ha tota una sèrie de mitjons desaparellats que no saben què fer-ne. Vosaltres en el taller li heu trobat aquesta utilitat? Li hem trobat aquesta utilitat d'intentar fer això uns bitxos que es mengen els mitjons, sí. Molt bé, doncs escolta, moltíssimes gràcies per venir. A vosaltres. Ha estat tot un ple que presentis aquest llibre a dins de Ràdio Calella Televisió i dins d'aquesta Fira de Calella. La veritat és que ens agrada també que aquesta unió entre Txèquia i Catalunya, que representa aquest llibre, castellà també el tindrem? Sí, ja està traduït. Està traduït com Los Zampacalcetines, per una editorial que es diu Sushi Books. Val, perfecte. Doncs recordem el menja mitjons de Pavel Slut. Sí? No sé si es diu així, més o menys. Jo tampoc no tinc massa clar, em sembla que es diu Pavel Slut, però... L'edició és de Mosaics, que és... Tu ets l'editora, Mosaics és ella, i que encara demà podeu veure que hi ha algun llibre per aquí en aquesta Fira de Calella. Nosaltres t'agraïm molt que estiguis. A vosaltres. I merci. I nosaltres continuem el programa. I continuem el programa. Comença a ploure en aquesta...